Bé, en realitat la idea va sorgir per acumulació de notícies dolentes sobre l'assetjament escolar que es coneix com bullying. Sempre que veia o escoltava una d'aquestes notícies, recordava els meus temps de menut, d'estudiant, i per comparació m'adonava que les coses no havien canviat massa. Vull dir, pel que fa a l'acte violent. En un altre sentit, afortunadament, les coses sí que han canviat. Ara les víctimes tenen un recolzament social que abans no existia. La idea va sorgir d'això. Sense deixar de banda l'entreteniment que poguera oferir la història, volia contar un cas de bullying, però fora de l'àmbit social actual. El que es descriu és un cas de bullying, però hi ha humor, hi ha fantasia, hi ha relacions d'amistat, tot amb la intenció principal d'entretenir, no d'aportar solucions ni de donar lliçons de res. Mentre escrivia, tenia l'esperança que si algun maltractador llegia la història, reflexionara sobre les seues accions. En realitat, no hi ha cap altre secret. Podria dir que al llarg de la meva trajectòria m'han influït la major part dels escriptors que he llegit, cadascun en el seu àmbit. Per aclarir-ho, a mi m'agradava molt llegir des de ben menut. Vaig començar amb els tebeos. Dels tebeos vaig passar a les novel·les il·lustrades. L'oferta literària no és com és ara, era molt escassa. Em vaig aficionar als clàssics nord-americans. Llegia Twain, llegia Stevenson, llegia Salgari. A mesura que passaren els anys, l'evolució del mercat literari em feu conèixer i descobrir molts més llibres i molts més autors. Vaig descobrir Rodoreda, vaig descobrir Manuel de Pedrolo, Estellers, Enric Valor... Tots, d'una manera o d'una altra, em van influir. La veritat, dir-ne un, dos, tres en concret, no sé com fer-ho. En són molts. No tinc preferències molt concretes. Cadascun en el seu estil té el seu pes. No es poden comparar Stevenson i Estellers. És que són completament diferents. Però per a mi són igual d'importants. I així passa amb tots. Però sí, els escriptors que he llegit m'han influït. És inevitable. D'una manera o d'una altra, m'han influït. Aquesta és una pregunta molt interessant. D'una banda tenim el lloc. No en tinc. Vull dir, no tinc cap lloc que m'inspire. Normalment escric a casa, a la cambra de treball, però no perquè m'inspire, sinó per costum, per poder aïllar-me de l'entorn. D'una altra banda, en el meu cas almenys, això de la inspiració no funciona com es creu que funciona això de que baixen les muses de l'Olimp a inspirar-te. Jo parlaria més d'un estat d'ànim òptim per a poder concentrar-me en el que estic fent. De vegades les coses siguen bé i de vegades les coses siguen malament. Però no es tracta d'inspiració, es tracta de lectura i relectura, de revisió, de millorar el text. En definitiva, es tracta de treball. D'inspiració, poca. Si les coses siguen bé, perfecte. Si les coses siguen malament, el fem amb sang freda. No hi ha cap altre secret. El lloc m'ajuda.
i l'estat d'ànim també. Si les dues coses s'acombollen, potser avançaré, però difícilment agafe cadira per a posar-me a escriure esperant que baixi una musa a inspirar-me. No, en el meu cas jo diria que no. La veritat és que no. Tinc obsessió per l'aïllament, per a poder concentrar-me, però no crec que això siga una mania. Més que una mania, per a mi és una necessitat. Tampoc és una mania voler treballar unes quantes hores seguides sense que ningú t'entrebanque tocant-te a la porta o fent sonar el telèfon. No parlo de l'àmbit familiar, naturalment. Però no m'agrada que em trenquin el ritme de treball i em molesten. És el preu que cal pagar per viure en societat, i ho entenc, però no m'agrada. De manies com dur calcetins diferents en els peus o de posar-me una gorra d'escriure, ja us ho dic que no en tinc. Bé, quan escric a mà, no m'agrada que el boli es constipe i escric malament, però això té fàcil solució. Canvies de boli i en pau. El que m'agrada escriure és entreteniment. La lectura, tota, és entreteniment i aprenentatge. Jo busco sobretot l'evasió. I això ho he trobat sempre en la literatura de gènere. El misteri, l'aventura, el terror... coincideixen amb el que m'agrada escriure, sí, és així. Però com a lector no em limita això. M'agraden les biografies, els assajos sobre temes determinats... Però els meus gèneres preferits, els que he esmentat, són els que sempre m'han acompanyat des de menut. Són els que m'han ajudat a evadir-me de l'entorn vivint històries pues, d'aventura, de fantasia, de terror. Quan jo era menut no existia la tecnologia que hi ha ara. Jo m'evadia jugant amb els amics al futbol o llegint. La lectura encara la puc practicar, el futbol no. Però la lectura és que no m'ha fallat mai. I escric el que m'ha agradat llegir, sempre. Només necessito una bona història i que em passi pel cap i que sàpiga escriure-la. En quin gènere acabarà? Això ho dirà la mateixa història quan l'acabi, si sé escriure-la, naturalment. Bé, fins ací les 5 preguntes que m'havíeu enviat. Espero que aquestes respostes us hagin servit per animar-vos a seguir amb l'afició a la lectura. Llegir i aprendre llegint, encara que pugui sonar poc creïble en aquest món que vivim, fa un món millor per a tots. I vosaltres, sens dubte, aporteu el vostre gra d'arena, que és importantíssim. Per a mi ha sigut un plaer contestar les vostres preguntes i espero que Magus el Mag us hagi agradat i us hagi entretingut. L'objectiu no era cap altre. Adeu a tots.